aquestes impressions i anàlisis del joc aquest de los juegos reunidos de tota la vida. I per ensenyar-vos com funciona, jugarem amb l'Alba, la Mangagel de Nintendo Hype també, i farem una ronda de quants jocs. Hola, Irene. Com jugarem amb la manga, ficarem un juego en línia i crearem una sala. És tan fàcil com això, crear sala. Ja està. Ara la manga ja pot entrar. Com la tinc al Discord, entrarà ara en un moment. Es comunica que està buscant. Ara aquí ens ha trobat, ha entrat a la sala. A començar. I canviem la vista perquè es puguin veure tots els jocs que tenim disponibles. Hi ha alguns jocs que no estan disponibles en online per poder jugar a les dues, i que només tenim aquests que hi ha aquí. Veiem que tenim una mica de tot. Hi ha jocs bastant coneguts, altres que no són tan coneguts, altres que tenen un nom que no són com els que nosaltres coneixem. I com és el que més ens agrada a les dues, començarem pel Presidente. Com veureu, quan inicies el joc, te fa un vídeo tutorial de com es juga. Molts el coneixereu aquest joc com el Come Mierda, el Culo o infinitats de noms que té. Fan una mica de presentació i després us ensenyen una mica com funciona. Manga, veuràs les cartes, així que espero que no estiguis veient el meu directe. Però és que si se sent el joc, no... És un follon, si se sent el joc. No sé per què. Ya sabéis, piltrafillas, a pagar impuestos se ha dicho. ¿Cómo corrompe el poder? Vale, aquí podem escollir el nivell de la dificultat de la CPU, que és tan normal o en difícil. Bueno, en difícil no, perquè primer l'haig de guanyar, així que no puc ficar difícil. Despegem 8 i ho deixarem tot com està, vale? Perquè el World Collector el fa que el joc sigui una miqueta més interessant. Les restriccions sí que ho deixo com està. El Kiron 3 és per fotre una fail en tota regla. I el despeja un 8 per jugar més d'això. Jugarem 5 rondes perquè si no es farà molt llarg. Bones a tots, que us he saludat a tots. Ara per començar el que haurem de fer és tirar les cartes. Comença la manga perquè té un 3 i han tirat una. O sigui, jo estic obligada a tirar una carta superior al 5, però que sigui només una carta. Així que tirarem aquest. La manga ha tirat un 8, fa el despeje, o sigui, recullem la taula i ella comença un altre cop, i què tirarà? Tira dos nous. Doncs ara estic obligada a tirar dos curs, dos superiors a l'escú. Podríem tirar això, però passo. Aquest tira un 3, i jo tiro el despeje un 8. Despeje con 8. Perquè així ara puc tirar un trio de 5. Ha tirat un trio de 10 la manga, que m'ha fet un
pela en total regla. I tirem el nou. Com veieu, l'online està funcionant correctament. No té un temps a això perquè tu t'obliguin a tirar, o sigui, tu pots pensar totes les coses com vulguis. Paso. També té una mica d'ajuda per si no entens com va el joc. Paso. Perquè tinc que ser solucionat tot el que no pugui tirar. Despeje con 8. No sé si aquest joc l'havíeu jugat. Nosaltres, jo la uni havia jugat molt. Sí que té unes normes diferents, però jo havia jugat molt aquest joc. Paso. A la manga li queda una. No pots acabar amb el Joker, perquè si no és residència il·legal o alguna cosa així, no? Ara he quedat jo primera. He de quedar a les 5 rondes primera, si no es fa un vuelco electoral. I ara jo haig de donar les meves dues pitjors cartes i em donaran les dues millors cartes. Doncs començo amb avantatge, jo, per exemple. Despeje con 8. És un joc bastant xulo, si el voleu jugar. Paso. Doncs ja us dic, són les 5 rondes haig de quedar a primera. Si no, i després ja es fa bastant complicat. Despeje con 8. Paso. Paso. Uy, la manga que em fa el vuelco. Paso. Sí. Paso. Paso. Com el fan la CPU, que sempre va sobrada. Despeje con 8. Paso. Despeje con 8. Ara, ara, ahí. Bueno, pues esta primera sí que me mantinc. Sí, no, m'ha dit que no i m'enfio d'ella. Tu creus que la pitjor carta que tenia eren dos sets? Vaig sobrada aquí, hosti. Va, faré, si em surt bé, fa una cosa molt xula. Despeje con 8. Paso. Despeje con 8. Ah, despeje con 8, hombre.
muchísimo. Ahora ya. Es la tercera ronda y cada tres. Será la última que perdré, o la cuarta, seguro. Ahora la següent. Esperar que la manga acabi. Y cuando la manga acabi, los otros van muy rápido. No sé que tenga una carta ya muy baja, muy puñetera. Diu la manga que quan jugues amb gent desconeguda, ara perquè estem jugant amb amics, sí que tens un temps per anar més ràpid. Per no estar allà esperant i deixar la persona que no coneixes en espera. Eso está muy bien. Y a ver, despeje con 8. Vale. A ver, si tiran 4 del mateix número, els fa una revolución. Quan fas una revolución es que la carta més alta és la més baixa. Canvien l'ordre. Després jugarem un altre joc, anirem veient més jocs perquè veieu com funcionen. Hi ha alguns que són una... Tots són en contra, però ja veureu que en tenim una taula per veure qui està guanyant en cada moment. Està bastant xulo, el joc. Passo. Passo. És una manera de conèixer jocs que potser no es coneixien, perquè a més hi ha jocs d'Amèrica, hi ha jocs d'Europa, hi ha jocs d'Àsia. Llavors vas coneixent una mica el que es porta a cada... T'expliquen com funciona. I el parxís, que no sé per què aquí no es diu parxís, no sé de quina manera es diu. Ara, però ja ho veureu. Com heu vist, la manga ha quedat segona i el 3 i el 4 eren la CPU, han anat molt ràpid. Ara és l'última ronda, o sigui, és molt possible que em putegin. I bastant. Anem a treure els 4. Sí, es diu Ludo el parxís aquí en el joc també. Exacte, Irene, diu Ludo. Despeje con 8. Hem tirat dos dos. Aquí els dos són la carta més alta, perquè ho entenem. Passo. En el Come Mierda, el 2 d'oros és la més alta. I guanya a tot, absolutament a tot. Passo. Encara que t'hagin tirat 3, tu tires el 2 d'oros i guanyes. Passo. A veure. Després... Com ho veieu, el joc? Us està agradant el que veieu? Aquest joc es diu el Presidente, ho fica aquí baix, a dalt. Però jo l'he conegut de tota la vida com el Come Mierda.
Pues he guanyat jo les 5 rondes, milagrosament. No sé si és el poder de ser un directe i no deixar-me malament. Però de normal no passa això. Te fan un hueco electoral, revolucions i coses així. Pots arribar a fer contrarrevolucions. Per exemple, com he guanyat jo... Bueno, surt el meu pitxarraco aquí. He quedat jo primera i ara... Si li donem a continuar, surt una taula amb la manga i jo, on jo tinc un 1. Veus? Ja està. Tinc un 1, perquè he guanyat. Ara podríem elegir una altra. Els que esteu al xat, teniu alguna elecció? Dels jocs que hi ha? Crec que estem en directe. Veus el ludo que deia la... Això és el parxit. Teniu alguna predicció? Voleu que juguem alguna cosa? Els bolos. No he jugat els bolos encara, eh? Els bolos o els dardos? Aquests encara no els he provat. Els bolos, vale. Heu dit tots els bolos, però anem als bolos. Els bolos es pot jugar en modo wifi... Ai, el Wii Sports, perdona, o sigui, amb els Joy-Cons, us pots jugar amb els mandos, vale? Com veieu, ens salta el vídeo. Encara que haguem jugat al joc, sempre ens salta el vídeo per explicar com funciona, vale? I ara aquí, barreres, doncs fiquem que no i juguem 5 mangas. 5 mangabels, juguem. Veus quan? Veus? Vale, m'haig de trobar el mando, un segon. Podria jugar amb els jocs? Fem la bota. Vale, estic jugant com si fos el Wii. El Wii Sports, perdó, trago que m'he equivocat. Com va ser? Som molt dolenta, eh? Ara li tocaria la manga. També es pot jugar amb tàctil, crec. O sigui, amb el dit... En pantalla tàctil també es podria jugar, però clar, si estic fent directe no puc. Ara hem d'esperar la manga. Veiem com aixeca la bola, està preparada per llançar. Sí, som molt dolenta. En els bolos de veritat també som molt dolenta. Ojo la manga, que quasi els tira tots. Em farà un semi-strike o no sé com es diu. En canvi d'equip, Joan Torino. És que la manga ho ha fet molt bé, eh? Em diu la manga que el ludo és una mica diferent al parxís, tal com el coneixem. Em toca a mi. A veure, s'imagina molt, no? Ala, ala! Ala, ala! Vaya fail! A veure, té la més fort. Ara sí! Ara sí, ara sí, ara sí, semipleno!
Mira, ara, que malament, que malament. Bum, xaca, bum, bum, bum. És que havia d'aprendre, és el primer dia que jugo els polos a la Switch. S'ha de dir que m'ha fet recordar molt l'època de Wii, eh? Molt xulo aquest. Hola, Iram. Benvingut. Jugo al despiste, sí. Estic fent la... Hola. Soc boníssima, eh? Mira, mira, soc boníssima. Us he enganyat a tots, eh? Gràcies per fer-nos hosting. Qui no ha volgut jugar a la Wii als bolos amb els seus amics que estaven a casa i vosaltres a casa, eh? D'aquesta manera... Gràcies, John Torino, per el hosting també. A veure... Oh. Semipleno. Us he enganyat a tots, eh? Dient que era dolenta. Va, l'última tirada. Mojito es tan fuerte, me he pasado de fuerza. He pasado una mica de fuerza, eh. Doble pleno. No, no, no he practicat, t'ho juro que no he practicat. Els bolos no havia jugat encara. T'ho juro per... Ah, que encara haig de tirar. Triple pleno. T'ho juro, tio. T'ho juro, rulitos. Però si m'he passat de força, és que no sabia controlar això. O sigui, te regulo una mica. Com que doble banderilla? Què vol dir doble banderilla? Bueno, llavors ara sortirà un 2. Se m'ha desconnectat això. Abre-te el sésamo. No pots. Vale, ara enrere. I... Mira, els únics que havia practicat són els que tenen un tic. I els altres no els he jugat encara. Hola. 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 Hola.
Hola. Ara quin voleu que juguem? Voleu alguna predicció per veure quin juguem? Voleu algun? O elegeixo jo? El curling, vale, el curling, va. Curling. Curling tampoc he jugat, així que... En este juego gana quien deje una de sus piedras más cerca del centro. Y te aseguro que voy a ser yo. De esa nada. Què passa si no puc canviar el mando? Bueno, ui. Bueno, veiem tots com funciona. Es pot passar. Molt primer ficaré a l'atzar perquè no hi hagi problemes. I a veure qui li toca. Vale. Jo crec que aquí el que té prioritat és el que tira l'últim. Toma, te la foto allà, perquè la tinc mal. Que cabrona. Que malament, eh? A ver, tío, la tiro fluixa i la tiro superada. He putejat allà, tens de tot allà. Ui, ai, ai, l'he dalt. Ai, ja l'he donat. Ara me la fotràs fora, ja veuràs. El que està de color verd és el que va guanyant. Ara va guanyant la manga perquè està... Toma, caga. Ups, però com he apuntat tan malament? Així, així. Queden tres. Hola, i vas amb... Vas a tope, tu, manga. Aquesta guanyes tu, eh? Dos últimes. Aquesta... Perquè estic tocant la línia, tio. Ha estat molt apurat, eh? Molt, molt apurat. Ha estat bastant apurat. Sí o no? Crec que dèieu. Ha sigut perquè jo estic tocant la línia i estava allà al límit. Ara, un dels jocs que us volia ensenyar és el Código Secreto, que... El que veureu és que aquí una de les dues comença abans i tenim les mateixes possibilitats d'encertar. O sigui, primer tira una, després l'altra. No sé si aquest joc l'havíeu jugat. Jo sí que l'havia jugat aquest. El posarem en mode una miqueta fàcil, que no s'accepten repeticions. I ficarem a l'atzar.
Vale, comença la manga. Ara la manga el que farà és ficar una combinació de quatre colors que no es repeteixin i els quatre pius de dalt el que ens dirà és si ha col·locat algun ben posat o algun... Vale, això vol dir que ha encertat dos colors. Si ha encertat dos colors vol dir que jo puc ficar, per exemple, el vermell, el groc, el blau i el rosa. I què passa? He encertat tres colors. Jo he encertat tres colors. O sigui que el blanc o el verd segur que estan dels dos. Enteneu una mica com va el joc? Sí, és el Mastermind, Irene, exacte, és el mateix. Aquí has d'intentar ser més ràpid, vale? La manga ha encertat una posició i dos colors. O sigui, tres colors i un d'ells està ben posat. I quin és el que està ben posat? Aquest és el problema, que no ho sabem. Jo crec que és el groc aquí. No digo per què. Aquest aquí... Aquest aquí. I gràcies, Botifarra Encetes, per fer-nos la raid de 22 croquetes. Justament aquest joc és una mica croqueta. O sigui que... Moltes gràcies. Bones, Natur. Bones, Juserucat. No sé si us podré saludar a tots, però aquí estem. Vale, i ara em falta posar un color. Jo ficaria el vermell. No, el vermell no. Ara, gràcies pel follow. Ficaré el verd. Va, he encertat. Vale, pues molt malament per mi, perquè el vermell sí que està segur i el blanc no hi és. Crec que ja sabem els colors exactament què hi ha. O em dona a mi aquesta impressió. No sé a vosaltres. Gràcies pel follow. Estem jugant a un joc que són dels 51 jocs de taula reunits. Merci pels bits, Natur. I estem jugant ara que és un que és molt conegut com el Mastermind. Aquí es diu Código Secreto. Código Secreto... Pues ara li toca la manga intentar esbrinar el... Dos parciales y ningún pleno. Vale, pues el croc no estava imposat. O sigui, tu creus que el blau està imposat? O sigui, et farem cas, vale? Hi ha un altre que estava imposat en l'altre. I no crec que sigui el blau. El blau estava aquí. Perquè, més que res, jo crec que és a dalt, perquè a baix no està. El vermell no pot estar aquí perquè ens ha dit que no, i el verd no. El verd pot ser aquí. I aquí serà... El blanc. El vermell. Vale. Dos plenos i un parcial. El blau no estava bé. El blau va dalt, segur. Jo crec que el verd també va baix. Del blau. I ara és. El blanc i el vermell segur que ho són. Aquí guanya el que fa la combinació
sencera. No el que encerta més. Ja has d'encertar els 4. Mira, l'ha encertat la manga. Tres plenos. Ah, no, tres plenos. O sigui, jo aquí m'he perdut, eh? Clar, és que el groc no va aquí. Aquí va el verd. Aquí va el vermell. Aquí va el blanc. El blanc no va. Va el rosa. Va el rosa. Crec que sí que va el rosa. No sé què ha passat perquè m'ha pitat això, però no sé què era. Jo crec que és aquest. I clavat. Todo perfecto. Hola, Marco. A veure, la manga em guanya moltes vegades. No sé què està passant aquí. O sigui que... ara voleu que algú que juguem a algun altre joc perquè veieu més jocs vosaltres, ara que tenim 26 persones mirant-nos. Sí, està deixant-se guanyar perquè és bé, és... bueno, sabia que era el rosa manga abans de que m'motivessin. No sé si voleu que posem algun altre joc. El pòquer, va, doncs fiquem el pòquer. Texas Hold'em. Bueno, tots sabem jugar al pòquer, així que no el ficaré al vídeo de presentació. Fico 5 rondes i aquí la manga sap jugar molt bé, així que segur que aquesta la guanya. O ens guanya la CPU. Manga, no em miris les cartes, eh? Ara... paso. Tenim un bote de vi. Vale. Paso. Paso. El que passa és que faran 5 rondes i no vas tan a saco com hauria d'anar. Paso. Parella de 5. Ha guanyat amb una parella de 5. Vale. Igualo. Igualo. Ara hem pujat l'aposta, perquè abans era un 20. I... apuesto. La manga que puja. Igualo. Hem de pujar una mica el cotarro, no? Apuesto. Subo. A tope. Paso.
Jo no sé jugar. No saps jugar gaire, eh, al pòquer? Bueno, ha guanyat la CPU amb un full. I ens ha roto a tots. Bueno, la manga també tenia un full, no? Doble parella tenies, vale. Subo. Aquí, si quedas, si te quedas sense diners, pues te quedas sense diners. Si no te quedas sense diners, pues son 5 rondas y al que acabe ya más diners a las. A la ronda. Bueno, pues lo ha puesto todo. Que no me en otro motivo. Aquí moriré. Moriré ante terrible sufrimiento. Pero bueno. He mort. I la manga també ha mort. Hem mort les dues. Ens hem quedat sense pasta. I mira, hem quedat terceres. Això mola. Bueno, ara hem quedat... Estan jugant a la, al ràpid per veure qui queda primer. Sí, ha sigut un FM en tota regla. Els bots, ojo, que estan molt, molt, molt... Tenen una sort. Estan overpower. Bueno, han quedat terceres. Hem mort. Hem quedat... Hem fet el xat. Bueno, ja està. Ha guanyat, qui ha guanyat? Ha guanyat la CPU en una. Felicitats, amb 340 monedes. Felicitats. Ara no ens donaran punts a ninguna de les dues, perquè ha guanyat la CPU. Alguna altra elecció de joc? O manga, tu vols fer alguna elecció de joc? Vols fer el de los palitos? El Mancala. Quin és el Mancala? A l'1, vale. Mancala. Anem a fer el Mancala. És de fer ping... Ah, aquest és el d'Àfrica. I les fitxes són semilles? Aquest joc estava al Nokia 3310, vale? A part de l'Snake hi havia aquest joc. Puedes elegir de qué agujero. No sé si ho sabíeu, però estava al Nokia 3310, hi havia l'Space Invader, aquest i el Snake. Sí, el objetivo es acumular el mayor número posible de granos en tu casa. El agujero... És veritat, eh? No, manga, la manga està flipant amb lo del 3310, però us ho juro, estava aquest joc. Ah, no te he explicado una regla muy importante. ¿Cuál? Ei, Equidrel! Moltes gràcies per passar-vos, bueno, a tots els que esteu aquí. Merci per passar-vos. ¿Te quedas con parte de su cosecha? ¡Qué cara! El juego acaba cuando uno de los dos jugadores vacíe todos sus agujeros. Sí, coneixo la Natus, clar. Clar que la coneixo, la Natus. Y luego se cuentan los granos que cada uno tenga en su casa y gana el que más acumule, supongo. Exacto. No me recuerdo muy de cómo jugaba, pero bueno. Y no estaba aprendiendo porque estaba mirando al chat. Así que... Espero que ya guanye la manga, que ya le toca. Vale, mou primer, ho ficarem al chat porque... No juguem amb desvantatge de ningú.
toca a mí jugar. Jaja, cerrar la tuna ya. Captura. Qué cabrón, la más capturado. Captura. ¿Qué le tornas la captura? Olé. A tope. Captura. Ah, qué bueno. No sé si enteneu una mica com va el joc. T'he regalat dos. Que bèstia. Bueno, tres, que digui. Captura. Has d'intentar fer... Ara tinc dos aquí. Doncs fan un i dos i la tira al meu, al meu bote. I tinc una, un turno addicional. Com una, aquí hi ha un altre tiro addicional. Faig així i faig un capture, però allà no hi ha res, així que res. És una mica de comptar. Captura. A la manga fa un, fa els dos, tira tres i aconsegueix tres. Ja ho ha guanyat. Manga. Ah, no, he guanyat jo. Ara he flipat, eh? Quan és captura és perquè jo he tirat totes les meves cuenques però no han arribat al bote i s'han quedat en un lloc on estava buit. Llavors capturo la part de la paral·lela. No sé si s'entén. Si voleu, jugo un altre cop perquè ho veieu. I així es veu una mica com va.
Juguem una altra vegada perquè ho veieu, vale? El Mancala és un... Mira, ho fiquem un altre cop, vale? I ho explico una mica com va. Sí. Vale, em toca a mi, vale? Ara, per exemple, tenim 4 a cada cuenco. I hem de donar el bote. O sigui, aquí seria 1, 2, 3, 4. Però si agafo jo aquest, tinc una tirada addicional. Vale? Ara, si jo tiro aquest, fa 5. Però li fa 5 a ella. I estic regalant una mica 5. Si veus, un, dos, jo tiro un alt d'això i ara ell té, ella té un 4 i un 5 per poder tirar. Farà el 4 i després el 5 i tirarà 3 tirades addicionals. Ara té una, bueno, té 2 per tirades addicionals, perdona. Ho veieu? Ara, jo tinc 2 cuencos buits i ella un. Si ella agafa les cuenques i la suma, quan deixi les cuenques, va parar un cuenco buit, farà lo de capturar. Però ha de ser dels seus cuencos, no dels meus. Aquí m'ha fet 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Doncs aquest el puc tirar. Tinc un addicional. Aquí serien 3, o sigui, no em surt a compte. Però puc fer això, però me la pot liar. Que agafem aquest. I li omplo tot. I té el 6, ella pot agafar el 6 i tirar un addicional. Si us fixeu. Teniu una mica com va ara. Ara tiro jo l'1 per tirar una addicional. Tiro el 3 per tirar una altra addicional. Tiro el 6 per tirar una addicional. La lia perquè podia haver tirat aquesta. Tiro el 4 per tirar una addicional. I si tiro el 2, no, però si fos un 1 m'aniria millor. Si vaig a tirar aquesta, encara que li regali, captura. Veus, tinc el captura. I capturo els 9 i el meu, perquè he caigut a la cuenca que tenia buida. A la manga, per exemple, si fa el 4, cau una cuenca d'això i una captura un meu, perquè és el paral·lel, és un. Tiraré el 3, que no puc capturar res perquè no té res. I tirem el 3, ho faré addicional, i vaig a fer el 6. Li regalo el 1, el 2 i el 3. Si us fixeu, té el 2, ara pot tirar l'1, i ara pot tirar el 3. I l'1 un altre cop. I ara té un captura que em captura un i el seu mateix, o sigui dos. I jo tiro un, no capturo res. Captura. I jo li capturo aquest. Captura. I els tres que se'n van cap a ella. Ah, si no heu entès una mica com funciona, no? Hem quedat empate. Ha estat molt xulo que quedéssim empate.
Bona partida aquesta, manga. Aquí no guanya ningú. Hem quedat empat. Juguem al dels pals. Jo aquest joc també l'havia jugat amb els quadradets. Havia jugat, però es deia El Oso. És divertit, també. Quadritos. Els quadritos. És de fer quadrats. Pues cada vegada un fica una línia. ¿Has jugado a los cuadritos alguna vez? ¿Qué va? ¿No hay tablero? ¿Ni piezas? No, basta con lápiz y papel. Y ya está. Supongo que las reglas serán sencillas. De hecho, solo hay dos. En tu turno, trazas una línea. Y cuando completes un cuadrito, te llevas un punto. Dos reglas y dos dimensiones. Me gusta. Aquel había jugado, Irene. Aquest, quan estàs avorrit a classe, te l'inventes amb les quadrícules de la llibreta. Jo l'havia jugat un munt de vegades. Amb oso o en quadrats o el que fos. Pinta un. Ja veieu que per pintar és divertit, perquè no és... A veure com va. El traçat és xulo perquè tu simplement elegeixes on fica la línia i el llapis ja ho puixes. No has de fer tu la traçada amb el... això. Sí, exacte. Aquest joc l'hem jugat tots a classe, segur. Segur. Si no l'hagi jugat és que no s'ha avorrit a classe. Comença la part xunga. Ja comença la part en què no saps on ficar-lo per no regalar punts. Hi ha cap altre lloc on el pugui posar un regalí. Sí que el ficaré aquí. Està la cosa... El control és bastant guai. Podeu veure l'online funciona molt bé. Aquí l'has clavat, eh? Bueno, però... Aquests punts. Segur que des de fora esteu veient coses. Tu dibuixaves quadrets, Jordi.
Has fallat aquí. La manga aquí pensativa a ver on fica la línia. Però l'oso es jugava ficant os i quan podies ficar la S ficaves la S. Hola tita Freda. Què tal? Una tita morta m'has ficat aquí. Vale, ara... A pinturrea. L'he liat! L'he liat! L'he liat! L'he liat, manga. Vaya F, F en el chat, eh? Manga, ara m'has deixat, què fas? No val això. Jo l'he cagat de veritat. L'has cagat també de veritat? L'ha cagat de veritat com jo? Però igualment així ha guanyat. Per fi ha guanyat la manga una. Un aplaudiment, sisplau, per la victòria de manga. Bien! Voleu jugar a algun altre joc? Perquè guanyaves tu, diu. Voleu veure algun altre joc? O voleu que deixem el directe per avui? També tenim el Connecta 4, el Connecta 5, els bolos, golf, la colita del cerdito... La llibre i els gossos, que és un joc que no... Jo crec que sobra bastant aquest joc. Voleu un altre joc per veure com és? Alguna elecció de joc o ja teniu una idea de com és el joc? I us comprareu el joc perquè us encanta. I voleu jugar amb la manga i amb mi i guanyar la manga, que és molt fàcil guanyar-la. Els escacs? Voleu veure els escacs? Anem a jugar als escacs, vinga. Les dames. On estan els escacs? Els escacs? Els escacs que us pot fer molt llarg, eh? Els escacs els puc fer molt llarg. Ah, vale. La manga prefereix que juguem al pòquer dels daus, que és aquest aquí. Este juego es como el póker, pero con dados. Al tirar, debes elegir una de las categorías. Jo aquest joc el tinc, però és el Pato, la Daisy, Patodona, la Daisy, el Goofy, el Pluto... He deixat que la manga escolleixi, ja que ha guanyat. Deixem que escolleixis, sisplau. Així m'agrada. Rulitos es comprarà el joc. I tindrem una altra persona amb qui jugar. Ara... Vale, a veure. Bé, doncs ja tinc escalera corta, tu. No fa falta... Hola, m'he equivocat, he fet el xat. M'he equivocat, he fet el xat. Estic jugant amb el Joy-Con.
La liau parda, La idea de fer aquest directe és fer que us compreu el joc i tenir més gent amb qui jugar a la manga i jo. Que veieu que les impressions són molt bones, ens ho estem passant de meravella, encara que la manga està perdent, només ha guanyat una, però és feliç. Jo també sóc feliç quan perdo. I quan la lio, parda. No, aquest no. Aquest no. Va, empate. Comences forta, allà, amb el pòquer. Ojo. Hola. Grande. Grande. Grande, manga. Has guanyat aquesta, A veure què podem fer. Dos, un. Altre dos. Ai, mira, un full. Vinga, va. Sí, el Yachi aquest que dius tu, Irene, jo el tinc, però és de la versió Disney. I... Ojo. Ja me vaig arriesgar. No, home, no. Com ja m'he equivocat i puc tirar enrere per agafar els sisos. Pues, fent el xat. Dona, si faig un llibre dona més punts, així que... Va fent una pista dels punts que podries aconseguir i tot, perquè no hagis de donar-li molt al coco. Avispem Carles a l'Animal Crossing. Sí, ja els he fet, però és que ja no... me vaig arriesgar a veure si puc fer un pòquer. Segur que no ho faig i la liaré per dir-me. Bueno, doncs mira, un pòquer, ara. M'he librat, M'he lliurat. Perquè jo he perdut fent l'imbècil. Acaba de guanyar la manga. Si treu algú pot fer l'escalera llarga. Toma. Molt bé, manga. Sí, però passa, Jordi, que jo el full ja el tenia fet. Els vaig apuntar els punts perquè...
En general es bastante difícil. Puedo enfear. A fer els tres, us va. Bueno, pues els dos. Ningún dos. Quin merder. Olé. Olé, olé. Sí, el que està comentant la manga. Va una mica bastant malament jugar amb el joc. Amb el mando pro no dona tants problemes. No és que tingui el drive, el drift del mando, però se'm fa difícil jugar. Amb el pro no tinc cap problema. Que el control és més precís i no fallo tant. Donar les tecles. Que no està, suposo que quan t'acostumes, doncs t'acostumes i ja. Hola, Laura. Estic amb la manga jugant al pòquer de daus. I ja salseo perquè no sabem qui guanyarà. Jo crec que aquesta partida la guanya la manga. A veure què. Ara em surten... Tones? Què dius tu de tones, tita freda? Exacte, Arbait, estem jugant al pòquer de daus. Quatres, necessito fer, no? Quatres i tres us. Vaig a per quatre, ara. Ja li ha, però podia haver anat per tres us, que m'han sortit dos ja. El que passa és que tu has d'apuntar aquí, si fas escala i d'això has d'apuntar els punts un cop només, no pots tirar dos cops al mateix situació. Si tu vols fer escala, fas aquell moment escala, següent tirada ja no pots fer més escala. És una putada, perquè potser et surt moltes vegades això. A la manga, com aconseguir un bonus de més 35, quan ja té el general de 50 punts, m'està humillant fortament en aquesta partida.
Espera, espera. Bueno, 3. Ja està bé. No arriba ni a 63. Així que molt bé per mi. No. Jo sempre he jugat amb aquest. Queda una partida. A la manga li queda la libre, o sigui, qualsevol població li anirà bé. És que no... Com sortiran totes 6, us me cagaré. Mira, tot té un. Uf! Té que m'ha anat. Té res. M'ha anat. No, jo jugava amb aquest, amb aquest tal. ...155 a 127, així que... Molt bé. Bueno, deixarem el directe aquí, amb la victòria de la manga. Moltes gràcies a tots per passar. Sí, la manga és la noia sense veu. Deixarem la pantalla de tots els jocs que hi ha disponibles per jugar online. Moltes gràcies a tots per passar-vos, per tots els que heu passat a fer a host, els que m'heu donat bits, tots els nous subscriptors, followers, i farem una raid a algú, i en sèrio, impressions d'aquest joc, simplement, que no sé si la manga té alguna cosa a dir, però si el voleu comprar, compreu-lo perquè... O sigui, tindreu gent amb qui jugar. La manga i jo sempre estem disposades a jugar. És un joc que ens has viciat molt, ja sigui el president o qualsevol. Els jocs més tontos que hem jugat a classe tots, com el dels quadritos. El Código Secreto també és divertit. Els bolos ja heu vist que és molt com el Wii Sports. A falta d'avorrir-te d'un temps... un pantall gran de jocs per poder jugar. Tens jocs de taula, de cartes, d'esports, pots conèixer cultures d'altres continents, maneres de jugar a jocs de tota la vida diferents, com és el parxís, que aquí es diu, com ha dit el Ludo. Tens jocs online, tens jocs que són només per tu, tens jocs que es poden jugar en local, tens jocs per jugar amb tàctil, amb el Joy-Con, amb el sensor de movimiento. Tens una... no és un mode història, però sí tens com uns desafios per poder fer i poder aconseguir coses. Pots escollir jocs a l'azar, com podeu veure aquí. Sí. És bastant complet el joc. Jo m'esperava molt menys i m'està sorprenent. Pel preu que té, és molt complet. Està molt bé. Us el recomano, sisplau. I dit això un altre cop, gràcies a tots per passar-vos. Fins aviat. Anem a fer primera raid. A veure qui hi ha en directe, que no ho sé ara. Això, us pareu-vos que anireu a fer una raid i li podeu donar suport a la família Caricú, sisplau, que també s'ho mereixen molt.